El Centre d'Art Contemporani Can Cisteré de Santa Coloma de Gramenet acull una exposició d'artistes vinculats a La Cruda, una revista d'art eclèctica on còmic, pintura, il·lustració, grafiti o disseny van de la mà. La revista reivindica la llibertat i el risc artístic per sobre de les exigències comercials. A les seves pàgines trobem l'univers gràfic d'autors com Carlos Nine, Moebius o Max, al costat d'autors incipients o inèdits en el món editorial com Sergio Mora, David Curto o Samuel Salcedo. El Cruda Kramer exhibeix rareses i curiositats d'aquests artistes en forma de gabinet d'art itinerant, de format i contingut canviant. Ara estan a Santa Coloma, però han passat per Madrid, Bilbao o Roma i properament faran parada a Istanbul i a Holanda. L'exposició s'emmarca en el cicle Art i Territori, a través del qual l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet vol oferir una programació en què conflueixen la cultura de proximitat, els joves creadors emergents i alguns dels referents de l'art contemporani català. Yeah.